algo más. Como la banda primitiva del Vall d'Algamell ha obtenido la mayor puntuación, el jurado decide concederle además la mención de honor, el trofeo Sociedad Filarmónica Alteanense y el premio Villa de Altea dotado de 7.200 euros. Entrega el premio Jaime Sánchez Tragocí, teniente de alcalde del Ayuntamiento de Altea. Com la Unió Musical de Llíria ha obtès la major puntuació, el jurat decideix atorgar-li, a més, la menció d'honor, el trofeu Societat Filarmònica Alteanense i el Premi Vila d'Altea dotat amb 9.900 euros. Va lliurament el premi l'alcalde Miguel Ortiz Zaragoza. Enhorabona a tots els premiats. Ja s'ha acabat la nit de premis. Ara sí. Ara sí. La foto de rigor per a immortalitzar este moment. Enhorabona a totes les bandes que han participat en esta 40a edició del certamen internacional de bandes de música Vila d'Altea. L'obra està aturada en 3 temps. Un primer temps, que és el mestre de la música, un segon temps, que és la festa del poble, ahí està un poc més la cosa religiosa, el cant de les goges del Cristo, l'himne del Cristo, i després una tercera part, que ja és, podem dir-ho, certamen, i com diu el meu amic Jimmy, un certamen no certamen si no té Sol Fiscorno, i ahí està el Sol Fiscorno, una copla valenciana crec que està molt ben tratada i crec que resultona. L'obra entranya sempre per tot, sempre simpatia, no és una obra pesà, també el segon temps, però també té un temps de vals a 5x4 amb molta gràcia, en modo irònic, el solo de trompeta trata també lo del defensor del mestre Pérez, i també seguint un poquet els temps actuals, en vez d'antigament que posaven temps de mazurca, temps de tal, doncs té un temps de swing que crec que li dona una xispa de fresca a la música, a aquesta obra. I jo, per damunt de tot això, crec que és el fil conductor és el passador d'ida i volta, des de luego, sempre hi ha al·lusions a ell, a vegades més amples, a vegades més curtes, i jo crec que disfrutarem molt sentint d'esta obra, crec que disfrutarem molt. Per a mi, en la meva modesta opinió, el certamen d'Altea és un dels millors que se celebren. És equànime, és asèptic, i crec que així la gent està ben atesa i el músic que ve així se troba molt còmode tocant i vivint en Altea. Estem hores, però intenses, ben viscudes i molta tranquil·litat. Jo dono de la meva modesta persona l'enhorabona a l'organització perquè crec que difícilment se pot fer alguna cosa tan ben fet. I són amateurs tots.